Doncs avui divendres tenim tertúlia de dones i ho fem en companyia de quatre d'elles. Ens acompanyen avui la Conxita Fernández. Bon dia, Conxita. Bon dia. La Magda Torra. Magda, molt bon dia. Bon dia. L'Emília Dalmases, bon dia. Bon dia. I benvinguda, avui t'incorpores. Sí. I la Rocío Moreno, bon dia, Rocío. Bon dia. Avui disculpem a l'Helena, que tenia molta feina i no ens ha pogut acompanyar. Una salutació a l'Helena Roma des d'aquí. Avui volem parlar d'aquesta sensació d'inseguretat que tenim moltes de nosaltres quan anem pel carrer, normalment soles. Si anem acompanyades, la sensació d'inseguretat és menys. Si anem acompanyades d'altres dones, no sé si la inseguretat baixa una miqueta, potser una miqueta més que quan anem soles, però no us penseu, no gaire més. I sobretot també quan fem desplaçaments, no? Quan agafem l'autobús, quan agafem el tren, quan agafem el metro. Primer de tot, m'agradaria que em diguéssiu una per una si heu notat aquesta sensació d'inseguretat en algun moment o habitualment quan aneu soles o quan aneu amb un grup de dones no gaire nombrós. Conxita, per exemple, en el teu cas. No, jo. És a dir, no. Jo no he tingut ni por ni... i no m'he trobat mai. Així. Ara, m'he trobat... Jo, de moment, jo no tinc problema. Jo no he tingut problema. Uh-huh. Molt bé. Magda, tu? Jo sí. Quan era jove era una inseguretat diferent que ara que sóc gran, perquè, clar, penses, bueno, sí que és veritat que hi ha d'anar a saltar viejas, però bueno, penso potser més amb el mal físic. Però quan era jove, no només jove, recordo que treballava pels matins en un taller, feien coses per televisió, i les companyes que venien al taller, pues, depèn d'on vinguessin o per on passessin, a alguna els hi havien passat coses. I a mi també. Recordo fins i tot que hi havia una vegada que havia un noi que em devia veure, jo sortia a les 6 del matí i fins i tot no sé com va arribar a entrar a l'escala de casa, que tenia portera i clau, no sé com devia estar allà, i m'estava esperant al replà. I ara que sóc gran, també, sí, depèn de qui tingui al darrere o no sé, no, em sap greu perquè, clar... Mm-hmm. Desconfies i no saps de qui desconfies, però sí. Uh-huh. Emília, en el teu cas? Doncs jo en el meu cas també m'he trobat amb casos, eh? I a més és una cosa que ja portes incorporada com a dona, que des de petita, com que t'ha començat a passar coses, recordo els 14 anys, un exhibicionista, hi ha una nena que anava a treballar a les 6 del matí, després una altra vegada va anar d'un pèl com no em violessin, però menys mal que va venir, perquè he sigut una persona i viatjat sola i a més, uh-huh, he anat molt de nit i m'han passat coses mai extremes, però sí, sempre amb el xip posat de que cuidado, perquè poden passar coses. Inclús avui dia penso que això està interioritzat amb les dones, perquè a vegades surten grups de gent que quan arriben a casa deixen el WhatsApp. He arribat, perquè tothom té por si anem soles. O sí, és una cosa que m'ha acompanyat tota la vida. Uh-huh. I sempre amb molta precaució. Sempre sí, sí. He tingut molta precaució. No m'ha passat mai res, però sempre he tingut molta precaució, uh-huh, amb això. Rocío, en el teu cas... Exactament el mateix, vull dir, ja... Les coses no canvien, eh? No només la por que tenim incorporada, sinó que també m'han passat coses. I clar, quan tens la por i no et passa res, és una por com imaginada, no? Al final, uh-huh, ens imaginem el carrer com un lloc hostil, però quan passa... tens la por amb raó, no? I llavors es augmenta una mica més. Allò típic de surto i 5 minuts abans d'arribar a casa ja tinc controlades les claus a una mà i el mòbil a l'altra, o a vegades trucar algú, tot això, sí, mm, i tant. Mm-hmm. Heu fet allò, no?, d'anar pel carrer i quan se us acosta algú per darrere, agafar el mòbil i o trucar, sí, directament, o fer veure que esteu sí, trucant, no?, per sí, canviar-te, sí, de cera, també. Canviar-te de vorera. Sí. El que em sobta molt, ara recordo una vegada fa anys que no existien les xarxes socials, però a la ràdio hi havia un programa que es deia La Doctora Amor. Mhm. I trucaves, i bueno, ja es feien com
com trobades així a través de la ràdio. Si a alguna persona li interessava el que havia dit una altra, amb el permís, donaves el telèfon i tal. I jo m'acabava de separar i vaig tenir doncs, diversos trobaments. I estava a casa d'una amiga que vivia a Tiana i vaig quedar amb un home. Clar, jo no sabia, no ens vèiem ni res, no hi havia aquesta possibilitat. I veig que les meves amigues apunten algo i el senyor em diu, les teves amigues t'estimen molt. Dic, per què? Diu, perquè he vist que s'apuntaven la meva matrícula. Això abans que no havia xarxes socials. Uh-huh. Però ahir, per exemple, estava mirant un programa que parlaven d'aquest tema i van dir que, per exemple, si tu vas amb un cotxe, inclús amb amics, amb gent que coneixes, uh-huh, si és interessant que t'apuntis la matrícula i si vas amb amigues i elles et veuen, que s'apuntin la matrícula del cotxe. Uh-huh. O sigui, vull dir que hi ha experts en aquests temes i que poden donar moltes... També el que deies tu, que jo també ho faig, de treure les claus de casa uh-huh abans, que no t'esperis a la porta per buscar-les i que de seguida tanquis, a més, que no donis opció que ningú entri, no sé, coses que... Clar, jo penso, el que et dic, penses, uai, ja sóc gran, a mi, que... però no, hi ha... poden haver mil circumstàncies. Clar, estem parlant de la inseguretat que pot tenir qualsevol persona, el que passa és que hi ha inseguretats que les tenim pel fet de ser dones. Mm. És a dir, que és una inseguretat afegida, perquè hi ha circumstàncies que ens passen doncs, pel fet de ser dones, simplement. Bé, i col·lectius LGTBI també podríem sí, parlar, i tant, perquè es troben en la mateixa situació. Sí. Hi ha maneres d'evitar-ho, més enllà de sensibilitzar, més enllà de prendre precaucions, que ja és trist, que les dones haguem de prendre precaucions per actuacions que no depenen de nosaltres, però sí que es poden fer petites actuacions, valgui la redundància, a la via pública, per exemple, que ajuden, no?, a mitigar una mica aquesta sensació d'inseguretat. Moltes vegades, per exemple, ens queixem que hi ha poca il·luminació als sí, carrers. Sí. Clar, un carrer fosc sí, ja està. No és que doni una sensació d'inseguretat, és que és un carrer més insegur. I tant. Sí, sí. No? Llavors, no sé vosaltres, per exemple, Sant Feliu, considereu que és una ciutat més o menys segura? En aquest sentit? No, i més amb... No, hi ha molts punts foscos, potser. No, i més amb tots els problemes d'això del que deies, de la llum, no? O sigui, moltes vegades ens trobem, no sé per quin motiu, segurament, siguin incidències a la xarxa elèctrica de la llum, però és que a vegades et trobes que potser, fins i tot, a la plaça de la Vila estàs a les fosques, llavors... sí, evidentment, és molt més insegura. Després, ara mateix, amb el tema del soterrament, jo visc a Can Calders i llavors a vegades he de creuar el parc. Uf, quan creuo el parc vaig pitant perquè té molts racons, no hi ha il·luminació, no... sí. Jo crec que sí, que a Sant Feliu li queda molta feina a fer, sí, sí. Jo també ho penso, perquè a vegades vas per Sant Feliu i està tot molt fosc, és molt perillós. Ara, precisament, una cosa bona és que el meu carrer, que és el carrer on hi ha l'estació del tren, tota la vida ha sigut un carrer fosc. Jo sempre he tingut por. I ara han posat unes llums molt fortes. I he pensat, que bé, que ha sigut l'il·luminat, o l'il·luminat que pensava, jo he dit, que aquest carrer es tenia que il·luminar, perquè és que era... Allà passa quantitat de gent que baixa del tren i era fosc, fosc, fosc. Ara l'han canviat i, bueno, jo, per exemple, estic molt més tranquil·la. Sí, sí. És molt important, eh? Uh-huh. Vosaltres què en penseu, en general, com a Sant Feliuenques? Us sentiu segures a la ciutat? Ho dic perquè de vegades, igual que hi ha ciutats més netes, igual sí, que hi ha, no?, ciutats més, amb més de trànsit, doncs hi ha ciutats que són... O que semblen, perquè de vegades és una sensació, és el que dèiem, no? Sí, el que diu la Rocío Terra. Després mires dades i potser realment no hi ha tants atacs, tants... Però sí que la sensació, sí, això no t'ho treu ningú. Llavors, això, no sé si penseu que Sant Feliu, en aquest sentit, és una ciutat... Jo la veig una ciutat
relativament tranquil·la. I també és veritat que té l'avantatge de que ser una ciutat petita, doncs sempre et trobes amb, a no ser que sigui molt tard, o sigui, sempre et trobes amb gent coneguda, o, no sé, però que clar, els casos es poden donar amb la situació més insospitada, això també és veritat. I sobretot això, si vens de l'estació, el que diu la Rocío, quan arribes de nit, tota aquella zona estava bastant desprotegida, la zona de l'estació, i és una zona, crec que, molt important. Jo no m'he plantejat el tema de les càmeres, si sóc, estic a favor o en contra, no ho sé. A vegades he anat fora de Catalunya, fora d'altres països, així, i he vist pobles petits que estan plens de càmeres per tot arreu, i una mica m'ha molestat, però per una altra vegada penses, també tenen les seves parts positives, no ho sé, no ho tinc clar, però bueno, jo ho deixo aquí i qui entengui que ho aclari. No, y luego también los árboles, porque si os habéis dado cuenta, lo que tienen, yo creo que tenían que mirar de ponerlas de otra forma. Porque claro, cuando los árboles crecen, los tapan. Y también eso le pasa en mi calle. Y claro, tapan la luz. Bueno, pues también hay que mirar de alguna forma de que esto pues no ocurra. Pero mira, nosotros no hace mucho que fuimos al cine y salimos, que perdiste el móvil, no sé qué. Salimos del cine a las 2. Las 12 de la noche sería. Sí. Ella se fue para su casa y yo me voy para la mía. Y me encuentro unos amigos que venían, un matrimonio que venían de correr, de caminar. Me ven a las 12 de la noche, sola. Sí, que no se ve nadie, no hay nadie. Me ven a mí, con mi carro. Y me dice, pero ¿dónde vas, Conchita, estas horas? ¿Dónde vas? Tú sola. Y yo le digo, ¿cómo que dónde voy? Que vengo del cine. Y bueno, y yo no sé, pero que no, yo no me encuentro con sensaciones de que no. Y ahora estaba ahí hablando y estaba recordando, oye, a mí me ha tenido que pasar algo, ¿no? Aquí, yo, ¿no? Forzando ahora sí. Sí, pero es que no sé, no he tenido yo miedo. Yo sí, que no me he encontrado. Y ahora, pues imagínate lo que me dicen, que ¿dónde vas sola? Es decir, que ya te están como también diciendo, oye, ojo, ojo. Y eso yo pienso que tampoco, no podemos ir tan negativos por la vida. Heu sentit a parlar de la perspectiva de gènere en l'urbanisme? O de com feminitzar l'urbanisme? Sí, últimament sí. Nosotros hicimos una asociación. Cuando yo entré, que creo que fue en el 97, 98, hicimos una asociación que se llamaba Donas y Ciutat, que tengo hasta el librito, lo tengo guardado. Y estuvo muy bien. Íbamos por las paradas de los autobuses, por la parada de todas las barreras arquitectónicas de las aceras, íbamos apuntando las calles, todo. Y fue muy bonito, lo que pasa que luego, bueno, pues como muchas cosas, pues luego ya no seguimos. Pero era una pasada. Y te estoy hablando, fíjate de los años que estoy hablando. Y estaba muy bien. ¿Creyeu necessari que cal adaptar l'urbanisme, no? A la via pública. Hombre, i de més a, i tant. Sí. Amb aquesta perspectiva? Sí. Perspectiva de gènere, però en tots els aspectes, perquè, per exemple, mares que van amb els cotxets dels nens, quan ens fem grans, doncs, dones que van o bé amb els caminadors o amb un bastó, o no, simplement quan ens fem grans, et notes insegura, qualsevol totxana que estigui més aixecada, qualsevol cosa, que li pot passar a un home també, vull dir, això ja és qüestió d'edat, tant d'homes com a dones. Però bueno, també pensar en això, no? Amb els... Bueno, i també he dit una cosa, mares amb carritos, també pares amb carritos. Sí. Des d'una perspectiva de gènere... Jo crec que més des d'una perspectiva de gènere, és una perspectiva de com les persones ens anem... Parlo a nivell d'infraestructura, no de seguretat. De com les persones anem canviant amb el pas del temps i les situacions que es poden donar. Aquí no m'ho he parat a pensar, si s'hauria de dir... infraestructura de gènere o infraestructura de l'evolució de la persona. No ho sé.
Molt bé. Sí, perquè al final, bé, la ciutat és com la gran majoria de coses estan construïdes sota una mirada androgèntrica, no? Llavors, el fet de que, per exemple, les voreres siguin estretes, que la luminària dels carrers, etc, tot s'ha creat tenint en compte que hi ha com dos universos, no? L'univers domèstic privat i el productiu públic. Llavors, el productiu públic és un espai d'homes, joves, heterosexuals, és a dir, els que estan al top de la piràmide de la jerarquització. Uh-huh. I al final el que hem de fer és de construir tot això, és com el que hi ha la Conxita, anar pels carrers i pensar, no? Uh-huh. Si hi ha carrers estrets, hi ha més probabilitat que dues persones no tinguin espai, llavors si hi ha alguna persona amb intencions de violència, sigui quina sigui, ho tindrà més fàcil. Llavors, si els carrers són més amples, no hi haurà, o sigui, obligatòriament no t'hauràs de topar amb una persona, uh-huh. No? Llavors, l'arquitectura també et dona aquesta seguretat només pensant en situacions concretes que passen. I sí, no sé. Sí, però hay, por ejemplo, ahora, lo que comentabas tú de las aceras anchas y todo. Sí, sí, hacen aceras anchas, pero está llena de los bares, no lo cogen todo. Entonces, a ver, aquí no lo están privatizando todo. Aquí no, yo no digo San Feliu. Sí, sí, en general. Digo, yo cuando voy, como yo ahora, lo que sea, llevo el carrito, pues ahora me doy cuenta de muchos detalles, de muchas cosas. Tienes que hacer así, pero ¿esto qué es? Y si os dais cuenta, las aceras anchas. Las ciudades, ya se llama, las ciudades son para los ciudadanos, para pasear. Tienen que ser armoniosas, ¿no? Y lo ves que sí, que te hacen las aceras muy anchas, pero luego ¿qué? ¿Qué pasa? Que bueno, que es por el negocio, por lo que sea. Pero yo creo, porque ¿cómo se llama este de aquí, del 85 o los 52? Sí. Bueno, uno de ellos, los que están en la Plaza de la Vila, que no sé si el 85 o el 52. Bueno, es que si os dais cuenta, la Plaza de la Vila... Todos son sillas. Es una pasada, sobre todo este, oye. Y entonces dices, pero a ver, que te dejan para pasar, que como vayan dos cochecitos no pasan, ¿eh? Uh-huh. Bueno, de fet, yo vi també, a la Plaça de la Vila hi ha un problema... perquè és una... Ai, perdó, Plaça de la Vila. A Plaça Catalunya hi ha un problema que fins i tot una dona que té allà un bar va dir que havia anat l'alcaldessa perquè hi ha hagut problemes. És una plaça petita que a l'hora de sortida de les escoles es troben tres escoles allà. I sembla, no sé, és que pitjor que les Rambles. Hi ha una prohibició de jugar amb pilota dura... Però els nens són nens, no tenen culpa de res. Juguen amb pilotes i s'han donat pilotassos, però no fortíssims. Fins i tot un nen que va pujar amb un poste que posava no sé què, el nen va caure, va tenir que venir l'ambulància, i els pares ni se n'enteraven, perquè estan tots allà al bar, xerrant, no es preocupen dels nens, perquè, clar, pensen que, com estan a la plaça, però poden sortir. O sigui, la plaça és plana, poden sortir i passen cotxes, els cotxes van circulant uh-huh. per allà. I és un problema bastant greu, A mi ja m'han donat diversos pilotassos, uh-huh. forts, A mi hi ha molta més gent, sí, I no pots fer-hi res, perquè inclús hi ha pares que si els dius alguna cosa al nen que no té cap culpa, menys guapa et diuen de tot. Uh-huh. Vull dir que l'educació, també l'educació cívica... també deixa molt que desitjar. Sí. Aquella plaça també té el problema dels cotxes, que no se sap ben bé per on entren, però allò està mal construït perquè no hi ha sortida, no? I llavors els cotxes es fiquen al mig de la plaça, molt, Perquè aquella plaça no té sortida, els cotxes. Llavors els cotxes agafen el camí natural per entrar cap a la Guàrdia Urbana, cap a aquell carrer i passen per sobre la plaça. Llavors la canalla està allà jugant i el cotxe al mig. O una persona gran que va a poc a poc i té tot el dret d'estar en aquella plaça. És un peligro. Tranquil·lament, que s'ha de mirar. Hi ha tres escoles que s'ajunten. I a l'hora de la sortida d'escola, igual que passa a davant del Parc Nadal, a l'hora de sortida d'escoles, tots els cotxes dels pares, tots allà, els nens que surten, i és un embolic, això. Sí. S'ha de mirar molt bé com es construeixen, depèn del lloc on estan ubicades les coses. És el que dèiem, no? Està clar que l'urbanisme pot ajudar i molt a la sensació de seguretat, i no només a la sensació, sinó a la seguretat en si, no? I a la convivència. Sí.
Hem parlat molt d'anar pel carrer, d'anar soles, d'anar amb algunes companyes, però també moltes vegades sentim inseguretat a l'hora d'agafar el transport públic. No sé, agafar un taxi, agafar l'autobús a determinades hores, agafar el tren a determinades hores, tot això com ho porteu? Jo malament, jo la nit, per exemple, el tren de les 12, ara no sé si passa, però el que passava a les 12 de la nit no m'agrada agafar-lo, perquè hi ha poca gent, un dia de cada dia, i em sento molt insegura. Per tant, agafo un bus que dona molta més volta. Si vaig a Barcelona a sopar o així i surto tard, doncs agafo un bus que dona tota la volta, però que almenys em sento tranquil·la perquè hi ha molta gent. Però el tren, quan baixes a Plaça Catalunya, ja allà sento una sensació d'inseguretat molt gran. Hi ha molta gent allà estirada, mig dormint. Després puges al tren i en un vagó hi ha dues persones. I em sento bastant insegura, eh? Uh-huh. Sí, sí. Rocío, en el teu cas. Jo amb el tren, autobús, diguem-ne, transport públic, no. Crec que, o sigui, mai m'he sentit... Bé, sí, si alguna vegada torno molt tard a casa i estic ja només dues persones, doncs potser sí, però no... Però, per exemple, el que deies del taxi, sí, jo sempre que agafo un taxi envio allò de la ubicació en directe, perquè només som dues persones i, i l'altra persona està en total control de mi, del que em pugui passar. Llavors... Taxi o Cabify o Uber o qualsevol altre transport així individual. Sí, sí. Però en el tren també, perquè... Bueno, jo és que al no conduir, no tinc cotxe, el tren és el meu vehicle i durant quasi 40 anys l'he agafat cada dia per anar a treballar. I la meva família, que està a Barcelona, així també, vull dir que li ha agafat moltíssim. I situacions molt greus, però molt greus, i que no pots avisar perquè no hi ha... O sigui, el tren de la Renfe, sobretot, no pots avisar res, no hi ha cap botó de seguretat, no pots posar en contacte amb ningú, i ens hem trobat en situacions que fins que si el conductor vol parar en alguna estació i per les circumstàncies que siguin avisar la policia o així, vale, però a vegades no. Hi han hagut situacions realment molt greus, és que podria explicar mil anècdotes, no val la pena perquè són tantes, i algunes realment greus. Conchita, ¿tú en transporte público? Yo lo único que me fijo, en transporte público no tengo ningún problema, lo único que hay, a ver, yo lo cojo y muy temprano, porque yo lo cojo varios, sobre todo en local, el bus, porque el tren yo ahora viajo poco, pero lo que es el bus, cuando yo cojo, a la hora que lo cojo, sube de jóvenes así que van a los institutos, bueno. Ellos van con... No, el móvil. Y eso sí, entramos, se sientan todos allá. Yo porque les digo que se levanten. Entonces, pero yo problema con... No, no he tenido problema. Cap de vosaltres ha patit, per exemple, tocaments o intent de tocaments al transport públic? Jo sí. Jo de jove sí, ara no. No, ho pregunto perquè és que és molt habitual. És molt habitual. Em sorprèn que jo, jo pensava que no passava. I li vaig, estava amb unes amigues i hi havia les filles, no? I deia, antes, entonces, fins que una de les filles em diu, Magda, ahora también. Lo que pasa es que quizá a ti ya no. Però sí. Sí, jo quan era jove, sí. I moltes portaven, jo no portava, però moltes portaven agulles per punxar, ja anaven preparades. Doncs era molt habitual, que et tocaven... Sí. Ai, pobra de tu que et queixessis, perquè a sobre et deien que eres tu la que incitaves. Eso seguro, sí. Jo en el metro me pasó una vez, también, en el metro. Pero, claro, digo, o Conchita, o reacciona, o de aquí da dos gritos, o te callas. Porque entonces empezará, claro, que es mentira. Pero no, yo no tengo. Y le dije, quietecito con las manos, ¿eh? Oye, se puso rojo, qué raro. Digo, cuidado con las manos, ¿eh? Y oye, y no, y no dijo ni pío, se cayó. Sí, pero digo, no, eso no, una vez, pero eso, es que no, más no, de una han dicho, más claro, de una, ¿eh? Claro, sí, no. Decir, ha sido tú. Y fins i tot yo recordo d'haver parat el...
no, en aquest cas no era per mi, però d'haver parat a l'autobús, el conductor, de venir la policia, de situacions molt extremes. No sé si ara passa, ja et dic, en aquest aspecte tan greu, però sí, clar. Sí, segurament passin, perquè, o sigui, a mi el transport públic no m'ha passat, però a altres llocs sí, llavors, al final, el que passa en general passa al transport públic també, llavors, passa segur. O al transport públic, vulguis o no, es produeixen situacions d'aglomeracions. Ah, sí. Sí. És fàcil. I a veure, és com tot, no? Igual que adults que els agraden els nens en un sentit, evidentment, sí, no gaire positiu, doncs acostumen a estar a esplais, a clubs esportius, perquè és on troben nens i nenes, doncs evidentment aquests homes, no?, que fan tocaments, òbviament, doncs van on saben que poden actuar. Ara que dius això, els lavabos públics, jo trobo un problema. Jo, per exemple, quan el meu fill era petit, no el deixava anar sol als lavabos públics, però clar, ell no volia anar al lavabo de dones. Jo no podia entrar al lavabo d'homes. Què feies? I segons en quins lavabos, doncs, jo no deixava entrar el meu fill, perquè és que sabia, per amics homosexuals o el que sigui, que em deien: Magda, en aquest lloc, en aquest, hi ha cruising i no deixes entrar el teu fill. I jo què feia si no podia entrar? I suposo que ara deu passar exactament sí, igual. Sí, Plaça Catalunya. Als lavabos de Plaça Catalunya et pots trobar situacions... Sí. Violentes. Sí, centres d'aquests, jo que sé, tipus l'Esplau o llocs així d'aglomeració. I què fas quan un nen... Perquè si és una nena, tu pots entrar amb la nena, però si és un nen, com ho fas? I després hi ha una qüestió que crec que ara mateix tant Plaça Catalunya com Sants has de pagar per entrar. Ah, sí? Que això ja és una altra cosa, o sigui, és... violència directa al cos de les... Bueno, al cos de tothom, però les dones tenim unes necessitats menstruants, bueno, les dones, qualsevol persona menstruant, que bé, has de recórrer a un bar, que és un lloc privat, per poder, doncs, si tens la regla, per canviar-te a la copa, al tapos o el que sigui. I bé, els lavabos de les estacions, etc., haurien de no... o sigui, hauries de poder entrar sense pagar perquè són públics, és un servei públic. Però bé, ja que m'he canviat de tema, sí, però bé, és parlant això, també... Això està a quasi tot arreu del món, eh? Sí, clar, però la qüestió és que es pensa des d'un punt productiu. Exacte, sí, i des, d'un, des d'una mirada, o sigui, des d'un pensament d'home. Perquè l'home, o sigui, l'home no té aquestes necessitats, té unes altres, evidentment, però no té aquestes. Bueno, i també pot pixar segons... I ja per últim, abans la Magda parlava d'aquestes agulles que algunes amigues portaven, però clar, hi ha altres... O sigui, és evident que hem de tenir precaucions en general, homes, dones, això no canvia. Però en el cas de les dones, a veure, jo tinc amigues, per exemple, que porten el famoso gas pimienta. Sí, ara està legal, ara és legal, eh? Ho dic perquè no sé si vosaltres us heu plantejat o teniu en el vostre entorn dones que per sentir-se més segures, doncs porten a la bossa alguna cosa per si de cas. Més enllà de la precaució d'enviar la ubicació o de trucar o... Jo no, tampoc. Però no. Si algú ho té, ho entenc perfectament, perquè, clar, sí. L'evidència també fa que tinguis aquesta por i que doncs, ho puguis portar, tot i que no hauríem de, però... Sí, de joveneta em sembla, jo portava una mena de llanterna que... una cosa que va sortir, que podies fer així... Que enlluernava. O així... però no sé, no la vaig utilitzar mai i no recordo ni què va passar ni si això ja es va deixar de... No sé, m'ha vingut ara al cap un record, però no. No. Jo penso que si ha sigut tan important com perquè tingués que estar legalitzada, segur que es deu portar. Que moltes dones, encara que nosaltres al nostre entorn ho coneguem, segur que és una cosa bastant general, si no s'hagués parat atenció, no? De fet, Catalunya és la regió de l'Estat espanyol o la comunitat, que es donen més violacions amb penetració.
No sé, ahí lo dejo, no sé. Però amb diferència, eh? Amb diferència. I això de, ens hauríem de plantejar-ho, no? No, i tant que sí. Doncs, escolteu, deixem aquí, no tenim més temps. Conchita Fernández, Magda Torra, Emília Dalmases i Rocío Moreno, moltíssimes gràcies per participar en aquesta tertúlia. Gràcies. I anar segures per la vida, com a mínim a intentar-ho, perquè vaja, no ens podem enrefiar de ningú, però hem d'intentar això. Tenim tot el dret, a més, d'anar segures per la vida. I tant que sí. Tal qual. Gràcies i fins aviat, que vagi molt bé. Adéu. Adéu.